aquesta novena Fira del Fajol es va poder tornar a gaudir de la gent del poble endinsat en l'art de batre, ventar i moldre el fajol. En tota la fira també hi havia una bona mostra de productes de proximitat i d'artesania. Com a novetat aquest any hi havia un concurs de coques casolanes, el pregó anava a càrrec de Carme Pigem i Barceló, membre de RCR Arquitectes. Una representació de cuina volcànica va elaborar uns plats de tasts degustació d'elaborats amb fajol. Aquesta fira, doncs, ja veieu que està tenint molt d'èxit. De fet, s'han preparat uns 700-800 tiquets, n'hi ha algun producte que ja s'ha exhaurit i creiem que doncs, seran tots, no? Vull dir, la gent està contenta, diuen preguntes, diuen que aquesta fira és una fira autèntica, que es toca molt el tema del producte i també hi ha coses per la mainada, llavors també doncs, hi ha una mica de música, hi ha diversió, de manera que pensem que és una fira que està molt bé i de les autèntiques, autèntiques de la comarca. També a la mateixa fira hi havia una mostra d'oficis tradicionals i nombrosos tallers. El gegant Batolles estava acompanyat per els ministres de l'Escola Municipal de Música d'Olot i l'Esbar d'Olot va fer una actuació. Tot plegat un munt d'activitats que la gent va saber agrair amb la seva presència a la fira. Estem aquí a la Fira del Fajol, ple de gent, ple de parades, la gent està molt contents, nosaltres encara més, perquè la veritat és que tenim molt de públic, el temps ens hi acompanya bastant bé i ens ho passem molt bé. El jurat ha decidit que aquesta parada és la més maca de la fira. Per tant, Això és per tu? És el premi que t'ha donat. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.